Bona tarda. Doncs avui el que intentarem és parlar una miqueta d'un projecte que tenim entre mans i que afecta de manera molt evident tot el Pirineu i específicament, evidentment, també l'Alt Urgell, sobretot la història de l'Alt Urgell. Es tracta d'intentar parlar del que són els pobles abandonats, despoblats, deshabitats, que, com tots sabeu, formen part una miqueta de la realitat de les últimes dècades a l'Alt Urgell i altres comarques pirinenques. Com sabeu, estem parlant d'un territori que ha patit un èxode rural important des de finals del XIX i que es va veure afectat de manera clara per crisis econòmiques, per la crisi de la modernitat i també, evidentment, per la Guerra Civil i per la postguerra, no? La idea és intentar veure de quina manera, quin tipus de patrimoni humà, social, tenim i quines són les causes i casuístiques d'aquests despoblaments. Però el que és molt interessant és veure que hi ha factors similars a tot aquest abandonament i d'altres que no ho són. L'interès, per exemple, centrant-nos en la zona de l'Alt Urgell, m'he donat precisament per aquesta idea de la població que marxa, d'aquella que es queda i les raons per les quals les coses segueixen funcionant malgrat tot, no? Hi ha una concentració, hi ha hagut una concentració durant totes aquestes dècades de gent a les capitals de comarca, per exemple, en aquest cas a la Seu. Evidentment, Andorra té un paper fonamental a partir d'una certa època, sobretot a partir dels anys 60, i per tant, tot i que és una crisi que pateix bona part del món rural català i sobretot pirinenc, doncs l'Alt Urgell és dels primers que coneix aquesta espècie d'èxode que va nodrint el que serien les capitals i després, evidentment, la capital catalana, que és Barcelona. La població del Pirineu, penseu que entre 1857 i el 2017, més o menys, passa de tenir més de 105.000 habitants a tenir-ne menys de 70.000. És a dir, hi ha hagut un descens demogràfic molt important. Em direu que potser no són tants, perquè estem parlant d'un contrari, però clar, des d'un punt de vista proporcional, és molt gran, sobretot tenint en compte, com ja sabeu, tots els pobles petits que molts de nosaltres coneixem. Penseu que l'Alt Pirineu i Aran s'ha perdut pràcticament un de cada tres habitants de la zona. Per tant, hi ha una població que marxa, hi ha una població envellida que es queda, i si bé és cert que des de fa uns anys, gràcies al sector serveis, que ha anat una miqueta recuperant l'espai del món agrícola que ha anat perdent, en part, tot i que hi ha hagut una reinvenció, una recuperació, doncs, evidentment, queda una miqueta saber què es pot fer i de quina manera es pot intentar aconseguir fer alguna cosa amb la majoria d'aquests espais que queden a l'aire lliure, aquests jaciments que molts de nosaltres treballem del que és des del punt de vista històric i arqueològic, però que, evidentment, és un patrimoni de tots i que és fonamental que les administracions, doncs, evidentment, en facin alguna cosa. Molts de vosaltres coneixeu els casos, per exemple, de la Freita, de Naviners, de Solanell, de Senyús, de Banyeres, per exemple. I avui, per exemple, us comentaré només un parell de casos que precisament han estat treballats per estudiants que alguns són de la zona i altres no, però que a través dels estudis que fan d'arqueologia a la Universitat Autònoma, doncs van fer una espècie de revisita, no?, del que era el que ha estat la vida d'aquests pobles, no?, el seu abandonament, en alguns casos fins i tot els intents de recuperació, que malauradament, si no van lligats amb una estructura o una previsió feta des de l'administració, doncs no sempre funcionen com haurien de funcionar. El primer d'aquests casos és el poble de Senyús. Però els senyors el van treballar els estudiants José Ávila, la Judit Brià i la Lua Cousillas, que és precisament també originari de la Seu. En el seu cas, van fer una recerca a l'Arxiu Comarcal i van anar sobre el lloc i fa uns anys van fer una presentació precisament a l'Arxiu Comarcal de la Seu, davant de molta gent, per explicar precisament quina havia estat les vicissituds i la història i l'evolució de la població. Una població que, en principi, l'any 60 i poc, 69, deixa de tenir ningú fins que fa uns anys ja el va intentar repoblar d'alguna manera. En les seves explicacions ens aporten diverses curiositats, perquè tots sovint, quan pensem en aquests pobles, no, evidentment no s'abandonen de la nit al dia. Com ja va dir fa temps en Carles Gascón, això és una qüestió estructural
i sistèmica que té molt a veure amb les condicions de vida de la muntanya, del món rural, amb les condicions que va plantejar la industrialització i, evidentment, amb l'atracció de les capitals, amb tot el que és modernitats. Si a tot això hi sumem les guerres, les problemàtiques climatològiques i, sobretot, la disposició política a l'hora de triar quines carreteres es fan, quines carreteres no es fan, etcètera, etcètera, doncs, evidentment, fa o permet o afavoreix que en alguns casos molts d'aquests pobles no hagin tingut la possibilitat de subsistir o de tirar endavant com qualsevol altre poble. Llavors, evidentment, cada poble és un món, n'hi ha alguns que estan desapareguts del tot i altres que no. El cas, per exemple, de Sant Just, els estudiants van fer algunes recerques i, per exemple, expliquen sobre les guerres carlines del 1873 al 39 que el primer es reflecteix una situació de control i repressió que patia la població per part d'escamots. Com sabeu, les guerres carlines són les que toquen molt la zona de l'Alt Urgell i la Cerdanya i, evidentment, crea una sensació de buit i de por i de lluita fraternal entre molta gent. No? Les fonts expliquen que un dia els carlistes van anar a visitar la zona i al passar al costat de Sant Just es van adonar que un noi abandonava el poble. Aquest noi, que era de Calpubí, només tenia 17 anys, però degut a la seva complexitat, els seus pares tenien por que se l'enduguessin forçosament per anar a la guerra i per això l'havien enviat a amagar-se al bosc. Diuen que quan va arribar el soldat van manar tot el poble que busqués el noi per endur-se'l i, per sort, qui el va trobar va ser un oncle seu que li manà que es posés a buscar, fent veure que era un altre dels que havien estat enviats allà. Gràcies a això, el noi es va salvar. I una altra anècdota, també explicada per Francesc Coll, fita de Calmorgó, explica la història d'un altre home de nom Pere Arnau, de 21 anys. Aquest noi sí que hauria d'haver estat reclutat per una de les quintes, però abans que l'anessin a buscar va aconseguir amagar-se als tossals, una zona de pins i matolls a l'entrada del poble. L'home vivia amb la por que el descobrissin i que el capturessin, així que un dia va decidir anar a casa d'uns amics, on creia que es podia refugiar. Però aquests el van rebutjar dient que la seva presència els duia massa problemes. Quan van tornar, els del poble li van explicar la batuda que hi havia hagut als tossals on s'amagava i encara se li podia fer més por. Aquell dia va decidir marxar i fugir cap a França i des de llavors no se'n va tornar a saber res més. Doncs, evidentment, aquest tipus d'anècdotes, aquesta proximitat de les guerres, la proximitat de la frontera, tant amb Andorra com amb França, han estat raons de pes en tots els moviments de la zona, els estudis poblacionals i demogràfics. Vull destacar l'estudi que ja va fer als anys 90 el Joan Manuel Soriano sobre el procés de despoblament de les comarques de Cerdanya i l'Alt Urgell. Crec que el seu estudi, que a més es pot trobar en línia a internet, que és de l'any 94, publicat almenys d'anàlisi geogràfica, va ser, i encara segueix sent, un estudi bàsic per entendre els processos de despoblament al Pirineu i específicament el que és la Cerdanya i l'Alt Urgell. No? Ens explica la dinàmica de població fins a l'època, ens explica els processos de despoblament i els comportaments migratoris, les causes i, sobretot, una cosa que és fonamental, és a dir, les repercussions d'aquest procés sobre el medi físic, perquè, evidentment, quan la gent marxa també es transforma el paisatge. Tots sabem el que succeeix amb la qüestió dels boscos, l'aparició, el perill dels incendis, com en molts casos la Generalitat ha necessitat pagar perquè el sotabosc també estigui ben cuidat i, evidentment, el que és evident és que el turisme no fa la funció magnífica de solucionar tots els problemes econòmics de les terres pirinenques i que, per tant, és important diversificar. I res, acabaré només exposant també un altre dels casos, que és el cas de Banyeres. El cas de Banyeres, que el coneix bé també en Carles Gascon, amb qui vam treballar a aquest tema i també amb l'Oliver Vergés i amb el Carlos Guàrdia, es troba, doncs, com sabeu, a la capçalera del riu Bona. El poble, que no era excessivament gran a la dècada dels 40, comptava tan sols amb tres cases habitades i relativament disseminades. La distància respecte al nucli central de la comarca, que és la Seu d'Urgell, evidentment, és d'una desena de quilòmetres en línia recta, però en realitat el trajecte per arribar-hi era llarg, ja que calia fer al voltant d'unes 3 hores en matxo. Cal tenir en compte que Sorribes de la Vansa, cap del municipi on pertanyia Banyeres, estava a uns 4 quilòmetres en línia recta i es trigava unes 2 hores per arribar-hi a peu. Les comunicacions, per tant, no eren fàcils i es condicionava, sens dubte, el poblament a l'indret i, sobretot, si tenien en compte que no hi havia carretera per arribar-hi, només camins d'abast.
En bona mesura, l'economia de la comarca, basada en el sector primari, tenia la producció lletera la base de la subsistència econòmica de moltes famílies durant aquest segle, el segle XX. A Banyeres, però, no s'hi podia produir llet per vendre a tercers perquè aquesta no podia ser transportada fins on arribaven els camions. Per tant, les transformacions econòmiques i la manca de serveis, en el cas d'infraestructures, en forma de carretera, van tocar de mort al poblament de Banyeres. Segurament no va ser l'únic dels motius, però sí un més per realment provocar aquest despoblament, no direm definitiu, perquè evidentment, ja ho hem dit, no hi ha pràcticament pobles que diguem definitivament s'han despoblat o s'han abandonat, perquè en un moment o altre o s'hi torna o s'intenta recuperar, però sí s'hi poden sumar factors com la qüestió de l'església, el capellà, l'escola, etc etc. Però són casos aquests, els de Solanell, Senyús, Banyeres, etc, que ens serveixen de mirall, que ens serveixen d'anàlisi per entendre en quin moment estem avui en dia, d'on venim, i sobretot veure que tot i els processos de recuperació que hi ha hagut en alguns moments, també els sotracs, per exemple, de l'última crisi econòmica de l'any 2009-2010 i l'actual, segurament, poden tenir efectes negatius de nou sobre el poblament pirinenc. Però cal treure'n, jo crec, conclusions positives i intentar d'una vegada per totes que la ciutadania i les administracions i els factors econòmics treballin de la mà per intentar, si bé no cal, potser no és necessari recuperar tots els pobles, sí donar empenta i sortida gràcies a unes àrees d'influència importants on l'economia estigui en auge perquè hi hagi zones que es puguin readaptar i sobretot que tinguin una certa distribució eficient des d'un punt de vista poblacional. I res, i fins aquí una miqueta aquesta xerrada i seguirem. Fins aviat.